Vaig també. A l'Albert. Mira, aquí dalt hi ha el fantal, el Puigmal. Mira, Lluís, jo abans, quan venia aquí, arribava el primer. Ja arribat, ara? Des de Fontalba. Ah, que esteu ben retratats, ara. Ai, perdoni. No, estàs ben perdonada. Som amics encara, som amics. Sí, sempre, Albert. Tot bé, Joan? Després la fem a la platja. Quina colla de riders, tio, tots aquí cansats. Tots aquí cansats, mira, jo... Som al punt d'informació. Els pregunten, què feu, què celebreu per aquí? És festa major. Rubén, què? Espetau. Bajas com un rayo. Quan m'anava baixant no pensava. Ha sigut el moment de parar-se. És el líquid ha anat tot a baix, esclar. Rubén. I clar. Ah, un altre dia fou. No, t'he de bo.